Senyor Lobezcena, a continuació, en nom del grup de Solidaritat per la Independència de Catalunya. Moltes gràcies, senyor honorable senyor president. Moltes gràcies, senyors compareixents, a qui ja es coneixien d'altres ocasions. Jo no m'estendré gaire, ja s'ha dit molt aquí, simplement en dues qüestions que ens semblen absolutament improcedents en el comportament d'aquesta comissió i d'aquest Parlament, que és la primera, la de fer-los compareixer davant d'aquesta comissió, perquè aquesta és una comissió d'afers exteriors i com a tal, tant la comunitat israeliana com l'específicament, o la vessant específicament religiosa dins de la comunitat jueva, que no és exclusivament una comunitat religiosa, sinó del poble d'Israel, no té per què compareixer en una comissió d'exteriors que està reservada per a tractar amb altres pobles, altres països, altres estats que no formen part de Catalunya, com ho és la comunitat jueva o com és la comunitat israeliana, sigui que s'entengui des del punt de vista de poble, sigui que s'entengui des del punt de vista de religió. De la mateixa manera que no ha comparegut aquí mai en aquesta comissió d'exteriors la comunitat catòlica de Catalunya. Quan comparegui aquí la comunitat catòlica, llavors hi hauria legitimitat per fer-los compareixer en aquesta comissió. En segon lloc, per la següent compareixència, la qual per aquesta raó nosaltres no hi assistirem a la següent compareixència, perquè és també aquesta qüestió de per què resulta que quan hi ha una compareixència per part de jueus, llavors ha de venir acompanyada una altra comunitat nacional o un altre poble determinat que és el que compareixerà després. És com si en el moment en el qual comparegués una representació del poble de Catalunya o d'aquest Parlament davant d'un Parlament exterior, immediatament tinguessin que acompanyar-nos els espanyols o una representació espanyola. Amb la qual cosa tampoc estem d'acord amb això. En aquest sentit, com a grup parlamentari, sí que els manifestem que entenem que és absolutament improcedent les dues coses que s'han fet per aquesta comissió i per aquesta raó no assistirem a la següent compareixença que se'ls ha col·locat a vostès com una llufa, com habitualment se'n fa. Per altra banda, en tots els sentits, donar-los la benvinguda a aquest Parlament i donar-los la seva benvinguda com a representants d'un poble que forma part de la nació catalana des del seu origen, que forma part integrant de la nació catalana del seu origen i que en cap manera pot ser tractada com una comunitat exterior, com una comunitat aliena o com una comunitat que té que anar acompanyada per una altra a efectes que li faci de contrapunt. Moltes gràcies per la seva compareixença i per les seves expressions. Molt bé, moltes gràcies, senyor Lobezcena.